He triat Carme Riera perquè és un llibre que em va aconsellar un professor de quan estava a l'altre institut i no me l'he acabat de llegir. Es diu Dins el darrer blau. A estones vellava d'aturat, d'altres trepitjant tan fluix com sabia. Passejava per davant el mur que envoltava el jardí, sense perdre de vista la porta que aviat hauria d'obrir-se. Amb insistència minuciosa repassava el motiu que l'havia duit fins allà i dins el bessó de la nit el mantenia despert i vigilant, depenent només del senyal esperat. Intentava posar tot l'esment del món en cadascuna de les contrasenyes que el capità Andreas Hart li havia donat gaire feina un any i que des de llavors duia ben impreses en el full primer de la memòria, perquè arribat el moment tot s'acomplí sense mancar-hi una peça de petita. Segur com estava que allò que succeïa a Hart per força hauria de repetir-se en la seva persona. Tenia el convenciment que aviat seria cridat i els seus mèrits apreciats en la mesura exacta del seu valor. Però aquesta vegada l'Alot no desitjava únicament sentir-se un home fort i poderós, ni tan sols fer de menys el capità Hart, que a punt de la quarantena anava de davallada, per molt que s'escaparrotés a confiar a 4 amics les fetes i escarfalls amb els quals era rebut per 300 casades de 100 ports diferents. No el que feu embarcar Jau Pérez en el primer vaixell que posà rumb a Mallorca i que el retenia allà, en un carreró de la ciutat quasi arran de murada, arriscant-se que els homes de l'Arcutsil la pleguessin era molt més fort que el desig de posseir o la necessitat de jactar-se, ja que creia que la resta de la seva vida depenia del senyal esperat, tal com en somnis ho havia vist. I això succeí molt abans de la nit en què el capità Hart relatà d'una manera casual aquella història, segurament amb la intenció d'augmentar la seva aureola heroica i de posar a prova la seva capacitat de contar facècies davant una concurrència acostumada a escoltar de boca de mariners aventures que només ocorren lluny als agosarats que són capaços d'anar-les a cercar. Jau Pérez cregué, sense tenir dubtes ni posar en perons, demanant-li, això sí, després un munt de detalls, tot allò que durant 2 embaumadores nits de primavera succeïa al capità del Cigne la darrera vegada que recalà a Mallorca. Ho cregué, no perquè li semblés que l'anell que exhibia Hart n'era una prova, com aquesta assegurava, sinó perquè aquells fets, esmicolats amb parsimònia davant 2 lengleres de pitxers que s'anaven buidant a mesura que s'omplien del sentit les paraules, coincidien amb una exactitud que li feia venir calfreds, amb el seu somni tant de pics reiterat, afegint-li un caramull de detalls que en les imatges copsades d'adormit no havia pogut esbrinar i que, ara, li resultaven fonamentals per a donar-li les pautes imprescindibles que l'acostarien al lloc on, despert, succeïria tot una altra vegada, perquè aquell jardí tancat de parets no ocupà en somnis un espai determinat en una ciutat determinada fins que el capità Hart no va acabar d'explicar la seva història. Si em voleu escoltar, us contaré una de bona, començà Hart amb la seva veu rogallosa, una que us deixarà tan astorats com a mi encara em fan creus de la meva aventura. Moltes coses peregrines m'havien passat fins aleshores, i moltes m'havien sentit explicar, però com aquesta cap. Des d'ara us benjur que aniré molt amb compte abans de titllar ningú de mentider, perquè si fets tan extraordinaris m'han succeït a mi, tant han pogut succeir a d'altres, i en tornar a tocar porta en una illa estaré disposat a tot. El que us explicaré em va ocórrer tot just
Ha fet 3 anys, en una nit de juny de garbí dolç que bufava des de feia dies, alleugerint el camí del meu xabec que des de l'Alger havia passat rumb a Mallorca. Amb aquest eren 4 els pics que el cigne fondejava a Portopí, aliat amb els corsaris mallorquins des de 20 mesos enrere. Anava a passar comptes amb els meus socis que em devien doblers i després de carregar d'oli llevaríem a Ancorès rumb a Livorno. El coneixement del català que vaig aprendre fa temps m'ajudava en els meus tractes, car els mallorquins parlen també en aquesta llengua, suavitzant els mots i reblanint el to, que sona molt més dolç. Feia 2 dies que havia arribat, ho record molt bé, i era dijous. Hora baixa vaig anar a veure l'administrador del compte amb qui solia arranjar els negocis, ja que amb el senyor, encara que ens coneguéssim i de més antic, mai no vàrem parlar de doblers. En canvi, amb Gabriel Fortesa no solíem xerrar d'altra cosa. Feia fosca quan sortia dels estudis de Cal Comte, amb la promesa certa que l'endemà el mateix Fortesa em pagaria les onces que em devien. Així, idò, estava satisfet. Com que era tard, vaig decidir romandre dins les murades, en un llit on sabia que seria ben rebut, en lloc d'anar a dormir a bord.